el teu cos aprèn en l'ombratge de la memòria. Penjaves com un fruit púrpura, contemplaves damunt la branca un món transparent als racons. Mentre et sabies indemnar, tot era llis i dòcil, tot era dins de l'aire immòbil de les fulles. En la pau impoluta dels camins, l'ombra tènue et seguia de prop, l'aigua novella t'omplia el resguard. Ignoraves llavors la paraula perniciosa del temps.